el que presentem avui aquí jo crec que ens dona solucions a bastants problemes, no? D'una banda, els dos principals allotjaments del poble estan ubicats a dreta i esquerra d'aquest punt i, per tant, ubicar-hi la rotonda, que era un tema que feia molt temps que estava pendent, ens soluciona una part important de vialitat i ens simplifica molt l'accés als dos càmpings. Per tant, això d'una banda, la part qualitativa de poder fer una reasfaltada i, per tant, deixar l'autovia com a nova, i sobretot a nivell municipal el que teníem moltíssim interès era en aquesta intervenció en el voral de l'autovia, que era una de les prioritats de l'equip de govern, això que ja era un passeig i que la gent realment utilitzava per fer-hi esport, per anar-hi en bicicleta precària, en mountain bike, convertir-ho realment en un passeig, il·luminar-ho, amb el que incrementàvem també la sensació de seguretat i la possibilitat d'utilitzar-ho de nit, fer-hi un paviment realment adequat, perquè el que teníem ara estava molt trinxat i era molt antic, i a més incrementar la seguretat. I per tant aquest passeig arbrat que tenim a l'entorn de l'autovia, que es convertís realment en una zona de passeig. I bé, encara ens queda potser algun tema puntual com la il·luminació, que era un tema que portàvem des de l'Ajuntament per acabar d'enllestir del tot, però en tot cas l'objectiu inicial està complert i hem vist ja gent patinant, gent anant en bicicleta, gent passejant, nens amb tota seguretat de que no tindran cap problema. Per tant, era un dels principals punts que teníem com a equip de govern i avui podem dir que és un objectiu complert. Per nosaltres, evidentment, és una inversió important, és una inversió de 1,3 milions d'euros. Evidentment, doncs, també hem comptat amb el suport de l'Ajuntament. Estem parlant de la via de responsabilitat de la Diputació que més trànsit té i per tant, en el seu dia també vam ser pioners. Va ser la primera autovia que hi va haver a la demarcació de Girona, abans que l'autopista. I bé, al cap de molts anys, doncs, crec que calia fer una actuació d'aquest tipus per els motius que abans ha dit l'alcalde, perquè evidentment s'ha de guanyar amb seguretat i això, més que una autovia, s'ha convertit o és un passeig entre el que és el nucli de Palafrugell i els altres nuclis, amb tot el que això comporta de trànsit a l'estiu i per tant calia fer aquesta actuació.